Ramon, saps que fa temps que em moc per Europa i pel món, modestament, en nom d'Unió. Jo crec que la gent no és prou conscient del negatiu, del catastròfic que seria que només hi hagués una possibilitat que Catalunya sortís d'Europa. Certament, i no ens ho podem permetre de cap manera. Per tant, és impensable que puguem sortir d'Europa. I Unió no ha fet ni farà mai res que pugui situar Catalunya fora de la Unió Europea, perquè és important pels pagesos, per l'economia, pels empresaris, per les famílies, en definitiva, pel país. Unió, la força del seny.